veureu ara, escolten bocabadades una història fantàstica que els explica el senyor Dodgson. Les nenes, Alice. S'ha fet molt tard, va dir el conill blanc, no para de dir-ho, s'ha fet molt tard, el conill blanc. Perfecte, molt bé, Elisenda. Gràcies. Podeu ens sortir moltes coses, Reina, Dit. Se li ha tocat el premi.